Una oficina de rehabilitació d'habitatges i l'elecció d'escola amb criteris de proximitat són algunes de les propostes que En Comú Podem Mataró vol tirar endavant si el proper 28 de maig guanya les eleccions. El partit, que té Sergi Morales com a candidat, ha presentat algunes d'aquestes propostes aquest dimarts al seu local. En Comú Podem Mataró ha avançat aquest dimarts el seu programa per als propers comicis. Es tracta d'un programa continuista que gira al voltant dels principals eixos ideològics del partit, com són la igualtat, la sostenibilitat i la cohesió social, però incorpora algunes novetats, entre elles una oficina de rehabilitació d'habitatges i l'elecció d'escola amb criteris de proximitat. Amb el lema Sumar per guanyar, el partit que lideren Sergi Morales i Saray Martínez han presentat en concret 14 propostes. La primera centra en el que, segons la formació, és el principal problema que pateix la ciutat, l'accés a l'habitatge. Per això es proposa doblar el parc públic habitacional i crear un pla i una oficina municipals centrats en la rehabilitació. La idea principalment no només és seguir o continuar amb aquests 4 pilars bàsics que sempre dic que estan en matèria d'habitatge, com és el tema de l'ampliació, el que volem és seguir ampliant el parc públic, considerem que és l'única manera de poder donar igualtat d'oportunitats a moltíssima més gent de la nostra ciutat. Però també com a prioritat, dins d'aquests 4 eixos fonamentals dins de la matèria d'habitatge, considerem que l'aposta d'aquest mandat serà fer un pla de rehabilitació de ciutat. El partit també es proposa garantir que tots els infants de P2 tinguin plaça a les escoles bressol municipals i que a Mataró es pugui triar escola amb criteris de proximitat i no regint-se per la zona única que hi ha ara. La formació també vol impulsar l'energia verda, crear més places d'aparcament a la ciutat i implantar-hi un servei de bicicletes elèctriques com el Bicing de Barcelona. De les novetats destaquen també el que han anomenat nova oficina per a la no discriminació i la Casa de la Igualtat, que ajudaria sobretot dones sense recursos a trobar feina i habitatge. Altres propostes del programa són un pla agrari de les cinc sénies i la creació d'un centre d'arts escèniques.